Festa Major d'Esparreguera 2019. Aquest dijous, dia 11 de juliol del 2019, ha tingut lloc a la plaça del centre d'Esparreguera el concert de Festa Major amb la banda de música d'Esparreguera, un acte organitzat per l'Ajuntament. Vam tenir la sort del nostre contrabaixista i secretari l'any passat, Joan Castell. L'any passat ens va fer aquest fantàstic arranjament, aquesta transcripció
del manuscrit original, del manuscrit original del mestre Corrents. Tenim dades aèries. Moltes gràcies. Les bandes de música van començar avui en dia, doncs van començar a mitjans del segle XIX, a partir de 1850, aproximadament, i tots aquests compositors americans que feien marxes de caràcter militar, sobretot, perquè en aquella època hi havia una música militar molt important. Anem a fer la marxa de la banda del desert regiment dels Marines.